Enguany és un partit amistós que fan aquí al Club Esportiu Navàs de l'equip Benjamí B, doncs contra un partit contra els de la població de Montmajor, que en aquest moment doncs surten al terreny de joc. Doncs des d'aquí salutacions amb els de Montmajor. Esperem doncs que també aquests petits del Benjamí doncs avui també puguin gaudir d'un bon dia d'esport i de futbol. Bé, fa una temperatura excel·lent, encara que possiblement puguin caure quatre gotes en un moment donat. Doncs, Fira de Primavera de Navàs, doncs avui es disputa també un partit aquí al Camp d'Esports Municipal de la Devesa, amistós de l'equip Benjamí B del Club Esportiu Navàs contra l'escola de Montmajor. Montmajor de color blanc i els de Navàs amb petos de color taronja. Bé, comença en aquests moments el partit. Pilota pel Montmajor. Avui sí que també ens serà més difícil doncs, de dir els noms dels nens. Tindrem de dir doncs, part de l'equip, doncs, pilota de Navàs i pilota de Montmajor. Bé, pilota de Navàs jugant per lateral, fent passada, talla Montmajor la defensa, continua, l'àrbit senyala fora de banda. Bé, dret al fora de banda, sense problemes. Pilota pel Navàs. Xuta, possiblement fora de joc, l'àrbit no assenyala res i primera intervenció del porter del Montmajor. Ja quasi bé la pilota entrava. Pilota de zona de mitjos. Atacant, avançant. Jugada perillosa. Xuta i el primer xut i el primer gol del Montmajor. Doncs a part d'una noia, doncs ens han dit aquí darrere, ens han xupetat, que és la Júlia. Doncs 0-1 al marcador. Bé, centre de Navàs, des del centre del camp, doncs el primer gol que puja al marcador, el primer minut quasi bé. Pilota pel Navàs, atacant per la banda dreta. I corna, assenyala l'àrbit. Bé, busquen qui treu el corna. Es treu el corna, el primer en curt, xuta, pilota dins l'àrea, xuta el porter, l'agafa amb dos tocs. Bota la pilota al mig del camp, talla la defensa amb el cap, senyala banda, Port Navàs. La pilota doncs, havia tocat la jugadora del Montmajor. Treu de banda el Navàs, buscant. Tenim pilotada al Montmajor de mig camp. Talla la defensa del Navàs. Pilota rebutjada fort. Va, Júlia! Pressionat el defensa del Navàs. I banda pel Montmajor. Treu de banda. Treiem pilota a Navàs des de mig camp, recupera el Montmajor, torna a recuperar el Navàs, és un teva meva. Ep! Senyala fora de banda, nosaltres haguéssim cru, queda falta. Despeja i la pilota se'n va cap a la banda esquerra. El Navàs pressiona, agafa la pilota, s'interna dins l'àrea, fa jugada, i corna, pilota s'escapa a corna. Treu el corna, el primer pal, rebutgen amb el cap, recull la pilota des de la frontal, i gol, preempat al marcador. Fia la fa, doncs 1-1 pel Navàs, bé, s'han igualat les forces. Si més no, s'ha igualat el marcador. Treuen de cerca central, el Montmajor.
Pilota que es lluita, zona de mitjos, la de recupera el Navàs. Dible, s'encada el porter i avantatge pel porter que atrapa molt bé la pilota. Treu la pilota fins a mig camp. Recupera la pilota. Llarga la pilota del Montmajor, jugada perillosa del Montmajor. S'escapa la pilota fora. Servei de porteria. Poca feina a la portera del Navàs en aquests moments. Pressiona el Montmajor, recupera la pilota, la passa, zona de mitjos, es tiren i talla la defensa. Contraatac del Navàs, obrim per la banda, però recupera el Montmajor molt bé. Fins a mig camp. Pilota que rebutja amb dificultat. El Montmajor que s'anticipa, la pilota la recupera. Se dona a centrar, xuta. Pilota que treu Montmajor de la defensa. Fins a mig camp, estan. Molt bé el dribbling, salta. I contundentment la defensa de Navàs treu la pilota fora. Sempre hi ha algun petit problema en cordar sabates. Bé, es treu de banda pel Montmajor. Pilota que s'aixeca amunt, cau a terra. Rebutja des de la defensa, zona de mitjos. Teva meva de rebutja, hi ha un rebot. I cau la pilota amb una melé. Ep, s'entrebanca un. Té la pilota de l'equip del Montmajor i a banda pel Montmajor. Doncs l'equip de Navàs ha tret la pilota de banda. Vinga, això és bo. Aguanta bé la pilota. L'àrbit diu que se li ha escapat de fora de banda. Se li ha fet petit el camp. Talla la defensa. Banda pel Navàs. Continua lluitant. Xut fort. Avançant metres. Recupera l'equip del Navàs la pilota en zona de frontal de l'àrea. Xuten. Rebota la defensa i pilota que li queda amb les mans del porter i ha anat a fora la pilota. I servei de porteria. Treu en curt per la banda esquerra. La xafa molt bé, la passa. Senyala fora de banda. Banda pel Navàs. Pressiona Montmajor, recupera la pilota. La Júlia Olassada. Rebutja la pilota, el Navàs endavant. La recull. I talla la defensa del Montmajor, banda. Pilota dins l'àrea, avantatge per la defensa. I assenyala una falta. Xuta, llarg, talla la defensa del Navàs. Pilota a la zona d'atac, la vigila, talla la defensa, torna a rebutjar. Cau un jugador a terra i senyala falta a l'àrbit. Falta a favor de Montmajor. Treu la falta. Ep! Hi ha canvis per l'equip del Navàs.
i s'ha d'esperar doncs a fer el servei de la falta. Bé, també possiblement algun canvi pel món major, si més no reben instruccions de l'entrenador. Bé, continua doncs el joc, el partit, amb molts canvis sobre el terreny de joc. Una base ha canviat tot l'equip. Bon avant el marcador. Agafa la pilota del jugador Navàs, ataca, l'aguanta, s'anticipa la defensa i treu la pilota. Pilota penjada, el porter al bot i atrapa amb seguretat. Llença la pilota i assenyala, doncs, fi del període. Bé, tot a punt, doncs comença aquest segon període. Pilota pel Marc. Agafa la pilota en defensa molt major. Talla el jugador davanter del Navàs. Retrocedeix la pilota. Continua amb la frontal. Xuta, rebota la cama. Xuta el porter. Pilota... Ep, l'ha agafat el jugador del Navàs, la pilota. S'interna. Fa una passada interna, tampoc, rebota, queda la pilota al primer pal i es rebutgen. Torna a atacar el Navàs, des de la frontal, torna a començar, la toca, està dins l'àrea, pilota pel porter. Pilota llarga. Arriba fins a la defensa la pilota, molt bé ara aquests tres tocs del Navàs. Talla la el món major des de mig camp, l'avança la pilota. La recull el món major. Centra i senyala fora de joc. Ja recordem doncs que el fora de joc és des de la línia groga de la frontal de l'àrea. És el punt de referència quan fa el passe el jugador atacant. Bé, aclarit això, doncs, continua el joc viu, pel Navàs, pilota que arriba a l'extrem, la pot centrar i corna, l'ha rebutjat la jugadora. Treu el corna, el primer pal, i ha de contraatac de Montmajor, per la Júlia, segons ens diuen aquí al costat, la dribla, ja bo, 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 la intenció de bona, torna a recollir la pilota, l'allunya la defensa. Banda pel Navàs. Es treu el servei de banda, pilota alta. Pilota que continua per la banda esquerra. Cau el jugador del Navàs a terra, xuta alt. La pilota doncs surt desviada fora. Bé, servei de porteria doncs. Posant la pilota des del punt de penal, xuta fins a mig camp, banda pel Montmajor. Bé, l'agafa, la passa a profunditat, surt la Júlia de portera i atrapa molt bé la pilota, amb decisió. La seva primera intervenció. Un xut molt alt. Pilota rebota al centre del camp. Continua. El Marc es fa un embolic. Volia tirar la pilota, doncs li ha anat a fora. Talla el Marc amb el cap. Recull la pilota al Montmajor. Zona de perills, tres quarts. A la frontal. La torna a passar. Pilota a l'interna i torna a sortir la Júlia. I es tira els peus.
A més ve la Júlia allargant pilota. Recupera novament el Montmajor des del centre del camp. Des dels mitjos. Canvi de banda, molt bé, buscant a la davantera, però torna a sortir la Júlia agafant la pilota. Torna a atacar el Montmajor, pilota a la frontal. Crida la Júlia, pilota per ella, a la porteria. Torna a xutar. Des del mig del camp, rebutja el Montmajor. Recupera el Navàs. Ataca el Montmajor, bona jugada, s'entreté i s'entreté massa. Ha pogut recuperar la defensa, la posició. Xuta! Surt la Júlia, deixa la pilota, surt i fora. Servei de porteria. Serveis de porteria. Centre, tira la pilota alta i bona intervenció de la portera del Navàs, la Júlia, en aquests, doncs amb un salt. I el Bot, que guanya la posició i atrapa el porter del Montmajor. Doncs un teva meva amb una jugada, amb un xut, doncs canvia les posicions del terreny de joc. Des de la defensa a l'atac. Banda pel Navàs, diu l'àrbit. Serveix el mar de banda, però no pot treure de darrere de la ratlla. Torna a fer el servei. Continua, senyala fora de joc l'àrbit. Xuta. El xuta l'Arnau. Ai, pilota que queda... Corna, que la Júlia ha tocat i ha anat a corna, amb la pressió de la davantera del Montmajor. Corna, que treu el Montmajor. I la Júlia, que amb les mans, amb doble pedada, se l'emporta. Contraatac de Navàs, 2-1. Doncs guanya la noia, que feia de defensa. O tancava la defensa. Continua el Navàs atacant per l'esquerra. Oh, llàstima, Marc, se li ha escapat la pilota. Vinga, tornem-ho a provar. Bé, també, doncs, alguns pares seguint el partit. Pilota que cau. I gol. Doncs s'ha servit des de la banda. Imitant els de primera divisió. Doncs els 2-1 que puja el marcador pel Navàs. Centre el Montmajor. I banda. Serveix de banda el Navàs. Pilota llarga, bon passe, talla la defensa. La recupera el Navàs. Recupera el Montmajor, torna a recuperar. Passa. Cedeix la pilota i la toca massa de la punta, que no pot empentar la pilota dins la porteria. Una oportunitat més pel Navàs. Serveix de banda de la porteria, volem dir. Xuta, desviat, el xut del Navàs a sobre la porteria molt major. Serveix de porteria. El porter. Talla el jugador de Navàs des de la frontal, el Marc. Un contra un i bona parada del porter. Una bona ocasió de Navàs que ha desaprofitat. Banda pel Montmajor. Novament banda. Banda que serveix el Montmajor. Pilota dividida. Recupera el Navàs. Ataca per la dreta. Centra. I el porter que surt atrapant la pilota. Fa aquí, aguanta la pilota, molt bé. Pilota que torna a recuperar el Montmajor.
Cinterna, xuta, i volant la Júlia, volant per la foto. Tanca bé a la de la defensa de Navàs, s'emporta la pilota, des del centre del camp, rebutja el Montmajor, torna a agafar la pilota al Navàs, talla la passada i banda pel Navàs. Pilota alta, avantatge pel porter. El bot que enganya la defensa del Navàs. I pilota que arriba a les mans del porter de Navàs, a la porteria. Xuta fins a mig camp, rebutja el jugador Montmajor, sortirà la pilota amb servei de banda. Cinterna, centre, a les mans del porter. Ha assenyalat alguna cosa a l'àrbit. Una falta. Un fora de joc. I fins aquí, aquí doncs sí que s'acabarà la mitja part. Amb aquests canvis de posició, el terreny de joc, com marca el reglament, ataca el Navàs, rebutja la defensa, torna a recuperar la pilota Navàs des de la frontal, centra, recupera el Montmajor, contraatac un contra un, s'escapa, talla, cau, falta. Falta a favor de Montmajor. Treu la falta sobre la porteria, directament, se'n va fora, la tapa de la Júlia amb dos cops. Aquí s'ha lluit la Júlia. Centre, pilota que tira de corna a la defensa. Jugada perillosa del Montmajor. Treuen en curt? No. Han canviat el jugador que treu el corna. En aquest moment es fa el servei. El primer pal, surt la Júlia amb els punys. Torna a centrar xut, torna a agafar la pilota la Júlia. Planta, la deixa de bota. Pilota al centre del camp. Pilota que centra. El segon pal, molt bé. L'àrbit marca fora de joc. Creiem que ara no. Està molt bé la jugada del Navàs. Treu fins a mig camp, para la pilota al Navàs, s'anticipa la defensa, senyala pala el jugador del Navàs i falta. Pilota lluitant el Navàs per recuperar-la i senyala falta. Torna a preparar la pilota l'equip de Montmajor. Intentar xutar a porteria directament. Ja barrera. Jugador que es prepara, xuta. I la Júlia, que no pot aturar la pilota, se li escapa per entremig de les mans. I 2-2 al marcador. I així ho celebren de contents. Centre el Navàs, 2-2, ja ens hi espavilen una mica. Pilota jugada per la banda, la recupera de Montmajor, talla la defensa, la pilota va corrent. I surt fora de banda. Amaga, a la centrada, centra, el primer pal a les mans de la Júlia. Aquests canvis de llum doncs, fan dificultar molt doncs, una bona visió del joc. Ataca el Navàs per la banda dreta, centra, rebota la pilota i talla. Continua la pilota, centra. Pilota a la frontal,
Prepara el xut, pilota alta, bombejada, i gol! Pilota, gol, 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 d'on Navàs? Un xut molt alt, bombejat, que el porter doncs, ha fet impossible la intervenció. Està un palet avançat. Són d'aquelles potes estan bombejades que entren arran del travesser, impossible de parar. Doncs s'anticipa el Navàs al marcador. 3-2 al marcador, avantatge pel Navàs. Serveix del centre del camp al Montmajor. Darrere la pilota. Pilota a l'atac del Navàs. Recupera la pilota del Navàs. Buscant. Internar la pilota. L'atrapa, no l'atrapa, la xafa bé. Surt d'aquí, estàs en fora de joc. Ui, ha canviat de peu la pilota. Recupera el Navàs, aquí, cau i senyala falta. Falta perillosa sobre la porteria Montmajor. Bé, pica la falta, rebota la barrera. Recupera la pilota el Navàs. I se'n va directament a fora. Esperen a fer els canvis. Treuen de banda. Recupera la pilota al Navàs. La toca amb el cap, teva meva. No la pot pentinar bé, la xafa. Obre per la dreta, xuta directament a les mans del porter. Pilota que lluita els jugadors del Montmajor. Pilota que se'n va a la banda, encara no surt, la recuperen. La recupera el Montmajor, zona de mitjos. Canvia de banda, talla, el Navàs. La zona de defensa, la pilota ment directament a fora. Banda pel Montmajor. Buscant. Pilota, ai, perillosa sobre la porteria, talla la defensa. Bona actuació de la defensa en aquests moments. Torna a quedar la pilota morta enmig de la cercle central, la recupera el Navàs per la banda esquerra. Profunditat, a dins, s'anticipa el porter, li marxa la pilota i a la tercera l'agafa. A la tercera agafa la pilota que no se li escapi, planant-se. Cos a cos, guanya Montmajor per cos, cau. Àrbit. Aquí darrere demanen penal. Hem de veure la repetició. Pilota que rebutja la defensa, recupera el Navàs. Avança la pilota uns quants metres. Juga per la banda esquerra, pel mig. Fa jugada, interna la pilota pel mà i s'ha enganyat. Aguanta. Molt bé, Marc, molt bé, centra. I cau el jugador, senyalant falta del Navàs. Serveix de falta. En pur, que no estem atents. Directament a fora. Serveix de banda. Talla el Montmajor. La pilota novament de banda pel Navàs. Pilota novament pel Navàs. L'aguanta, la toca. Pressiona Montmajor, banda pel Navàs. Pilota que juga el Navàs per la banda dreta. Ah, li ha tallat, molt bé.
o Montmajor. Avança, l'avança, xuta a les mans de la Júlia. La pilota recull la Júlia, el porter de Navàs. Pilota al centre, centre, al camp. Surt amb la pilota controlada molt major, assenyala falta. Una petita càrrega del Navàs. Directament a fora, banda pel Navàs. Aquest senyal de l'àrbitre, doncs, acaba aquest tercer període. Bé, últim període, doncs. Rebutja la pilota a defensa de Montmajor, atacant, xutant, i recull la pilota de la Júlia a la porteria de Navàs. Pilota en contraatac de Navàs. Molt bona passada interna, vine el joc, corre, corre, i surt el porter de Montmajor i atrapa la pilota. Pilota al centre del camp. En veus la pilota en posició de Navàs, s'ha girat molt bé. Fora de joc, fora de joc, el que dèiem de la ratlla groga. Serveix de la falta, la infracció que ha fet el Navàs. Pilota anava ben a la frontal, rebutja fort, que la pilota doncs va fins a les mans de la Júlia, a la porteria. Ui, defectuós servei, que xuta, i la pilota que passa a ran de pal. Planta la pilota, xuta, tindrà mig cap, cos a cos, la lluita guanya. Xuta, l'equip de Montmajor, i atura la portera del Navàs. Ha de recollir la pilota, i bona defensa, que talla la pilota, corna. Serveix el corna, el Navàs, pilota queda morta, xuta, i fora. Bona oportunitat amb aquest corna del Navàs. Planta la pilota, servei curt. Pressiona el Navàs, se'n torna a emportar la jugadora de la pilota. Recull la pilota novament al Navàs, s'han fet un petit embolic, surt la jugada del Montmajor amb pilota controlada i senyala. L'àrbit senyala falta. Treu la falta al Montmajor en perill, sobre la porteria, que passa arran, arran. Arran de la porteria, però un xic desviat. Recupera la pilota molt major des del centre del camp. Hem vist una petita càrrega, o de cos a cos, que l'àrbitre ho permet. Recupera la pilota Navàs, allarga a de bé, ai, no l'ha pogut xafar, se l'emporta l'equip del Montmajor i treu el padell, traient la pilota fora de banda. Banda pel Navàs. Obre des de la frontal, pot apar del xut i gol! Bona jugada de Navàs, fent córrer la pilota, doncs. Quart gol que puja al marcador. Pilota que arriba a la frontal, la recupera el Navàs amb la pressió. Obre a la banda, entra, disparat, xuta, bé, porter ha de ben col·locat, atrapant la pilota. Pilota internada, bona. Ei, ei, això li escapa al porter, això se li ha escapat, se li ha escapat.
Se li escapa la pilota per sota la panxa, quan ja hi ven bé la intuïció de jugador de Navas, doncs un bon delanter ha de tenir això. Seguia la pilota, ha seguit la pilota, el porter se li havia escapat, ja ha aprofitat l'errada i ha marcat. 5-2 al marcador. S'entren des del mig del camp, pilota endarrere, pressiona el Navas, pot fer un centre, xut, passa endarrere i gol! Ha fet el passe de la mort, que es diu, pilota endarrerida i el jugador del Navas preparant el peu, empentant la pilota a la xarxa. 6-2. Els de Montmajor s'han desmoralitzat, ara els pares els intenten animar. Pilota que ja s'ha entrat al Montmajor, fora de banda pel Navas. Serveix de banda. Pilota que ataca novament el Navas. Pilota que rebutjada a les mans del porter. Pilota llarga. Bona jugada. Rebutja la defensa. Torna a recuperar molt major la pilota. Pot preparar el xut. Xut molt fluixet, molt fluixet. Però a les mans de la Júlia arriba la pilota. Pa de la pilota. Zona central. En lluita, recupera el Navas. Ep! Darrereix la pilota. Pot atacar el Montmajor, ataca, ataca, xuta i gol! Fa passar la pilota, doncs, per sota el cos de la portera de Júlia. I 6-3, un gol que puja, doncs, el marcador pel Montmajor. Ja el venen a celebrar. Centre Navas, des del centre central del terreny. Senyala falta l'àrbit del Montmajor a favor de Navas. Busca aquí passar la pilota. Endarrereix, la recupera el Montmajor. En cada porteria, xuta i gol! No! Perdó. Ens havia semblat des d'aquí a l'efecte òptic que s'havia escapat la pilota, però no, l'ha atrapat. Bona oportunitat de Montmajor. Tarda el Navas, novament. Teva meva, xuta, pilota molt desviada. A la porteria Montmajor, molt desviada. Agafa carrerilla per xutar. Torna la pilota. Recupera la base de la frontal, en parell, i a les mans del porter. Servei de banda. Taca Navas per l'extrem, centre, pilota al mig. S'ha fet un dispar, hi ha un xut, i rebutjada i corna. Ben defensada aquesta ocasió del Navas pel Montmajor. Treu el corna al Navas. El primer pal, passa la pilota. I amb aquests tres xulets, doncs, es don per finalitzat el partit amb aquesta victòria del Navas, però el més important és haver jugat i participat a un partit amistós. I un dia de la fira de Navas, que ho recordaran. Bé, des de Canal N, doncs, anirem seguint els partits que fem amb la categoria... Bé, doncs, no s'ha acabat, doncs, com un partit de Champions, diguéssim que el resultat ha sigut un empat, doncs ara faran un llançament de penals.
Llançament de tanda de penals. Xuta el primer el Montmajor i gol. Bé, xuta, jugador Navàs, pel mig, de tot el porter. I gol, gol del Montmajor. Xuta el Navàs, de tot el Montmajor, de tot el porter. Es prepara el jugador. Xuta, gol. Gol, gol. Desviat. Galatasaray and Real Madrid.